Bona vesprada, senyores i senyors, albaidines i albaidins. M'ha tocat la responsabilitat d'obrir l'acte de la presentació d'Unió de Ciutadans Independents Progressistes, UCIP, un partit que la majoria de vostès ja coneix perquè es varen presentar fa 4 anys i aconseguiren un regidor, possiblement gràcies als vots d'alguns dels presents. Vostès amb freqüència són convocats a reunions. Unes són de comunitats de propietaris de la finca on viuen, altres a reunions d'una filada, o de pares de família a l'escola o l'institut, d'una associació o a la presentació d'un llibre, etc. Però avui són convocats així com ciutadans que tenen en les seues mans la capacitat de decidir el govern de la ciutat d'Albaida durant 4 anys. UCIP els demana el seu vot. Què porta UCIP en les seues mans? Quins són el valor pels quals val la pena que vostès li donen la seva confiança? UCIP és un partit laic, cimentat en les virtuts cíviques que ja els clàssics romans i grecs cultivaven per a governar i constituir una ciutat lliure, feliç i convivencial. La justícia, la fortalesa, la templança, la prudència. Els seus membres practiquen una democràcia participativa a nivell intern en les seues assemblees i cap als altres partits un diàleg obert que pot arribar al pacte i per mitjà d'això intenta fer d'Albaida una comunitat solidària de cases i famílies on tots aconseguisquen un nivell de benestar bàsic. UCIP defensa la igualtat d'oportunitats sense favoritismes i vol que a partir d'elements establits, la Constitució espanyola, la Declaració Universal de Drets Humans, treballar per una reforma de la societat albaidina donant prioritat a millorar els menys afavorits. En què es diferencia UCIP dels altres partits que es presenten ara en Albaida? UCIP és un partit municipalista, d'àmbit local, proper als ciutadans. La seva existència es justifica pel desig d'actuar i promoure el benestar dels albaidins. Així comença i així s'arrela. No és una plataforma oportunista de ciutadans que conjunturalment s'uneixen per a un determinat projecte i desapareixen en pocs mesos sense donar explicacions de les seues responsabilitats. És un partit adequat per actuar en municipis de censos xicotets o mitjans i fer-se un buit entre els partits organitzats a escala autonòmica o estatal. Enguany, per exemple, UCIP es presenta també en Quart de Poblet. Es diferencia per la seva gran agilitat organitzativa. És un partit que manca d'executives autonòmiques o nacionals, ja que funciona a nivell d'assemblea local, on s'analitzen els problemes, s'intercanvien les idees i les decisions es prenen per majoria. Cada membre paga una quota i en això finança les seues despeses. Administra els seus escassos ingressos com ho fa qualsevol família d'Albaida metida en la crisi, amb austeritat i imaginació. Així, en l'escenari tenim una mostra. La seva escassa maquinària burocràtica fa que el seu manteniment econòmic siga lleuger. Su situació de tresoreria és clara i transparent.
no rep diners de València ni de Madrid. El pressupost de la campanya actual no arriba a 1.000 euros. Els projectes que donen resposta a les necessitats dels nostres veïns no venen elaborats des de fora, seguint unes consignes que varien segons canvia la política autonòmica o nacional. En els altres partits, un mateix programa, unes mateixes consignes, unes mateixes directrius s'apliquen des de Madrid a Valladolid, Guadalajara, Teruel o Albaida, o a plan autonòmic des de València a Morella, Segorbe, Orihuela o així. Tot és qüestió de copiar, cortar i pegar. En el nostre cas, el programa i la sensibilitat venen del contacte en el carrer, en el porta a porta. Això és el que ens fa sentir-nos vius. UCID és un partit per a l'activitat social, per a servir als altres, a vostès, per al compromís honest, per a remangar-se per al baile. En cas contrari, no té raó de ser. No és apte per a col·locar-se entre els municipis del mateix color polític. No és apte per a enxufar-se, ni per a aprofitar-se. Per això ja n'hi ha d'altres. Segurament ja saben els assumptes termos de los ERES en Andalucía, o hauran sentit aquesta veu que conta de 1.000, 11.000, 12.000, 2 milions de pesos. Però a què afegir més exemples? Basta veure la tele o llegir la premsa. Però on està la decència? És que hem perdut el cap. Es diferencia en que el sent i sentim-nos valencians i albaidins i treballant per la personalitat, llengua i història del nostre poble, allà estan els llibres. El nostre objectiu principal no és un valencianisme polític en un projecte d'un país independent en lontanança. No es domina ni la nostàlgia ni les quimeres. La nostra prioritat és fer funcionar la maquinària de l'Ajuntament per a que els veïns tinguin benestar i siguin solidaris. Es diferencia d'altres partits en què és un partit jove en la seva trajectòria, de pocs anys, però recordem que el que importa no són els anys de la vida, sinó la vida dels anys. Les persones que es presenten són conegudes, persones moderades, albaidins, amants d'Albaida, entrellat, honestes, amb credibilitat, amb coratge, amb forces sense desgastar, amb entusiasme i formen un equip. Si no hi ha equip, no es pot guanyar en la lliga de la política, ni es poden solucionar els problemes sovint molt complicats. I aquest equip se'ls ofereix de forma generosa i accepta un compromís per 4 anys. No ven propaganda ni fum de canya verda. UCID es diferencia d'altres partits en les seues conviccions i fonaments citats a l'inici d'esta presentació. I ahí radica el valor afegit a les nostres actuacions. Procurem ser laicament virtuosos. Es diferencia en les seues maneres d'actuació amb la gent. Tot habitant d'Albaida no és tan sols un veí que estimem, sinó també un ciutadà que té drets i deures. L'Ajuntament, la casa de tots, està per a garantir els uns i exigir el compliment dels altres. UCID no té darrere els interessos dels seus, perquè en aquest cas els seus són tots vostès i els que no han vingut. No té darrere un grup de pressió que li force a canviar el seu programa o conviccions, ni un megapartit per damunt que aprove o censure les seues llistes o dirigisca els seus possibles pactes. Gaudeix
de total autonomia. No hi ha miracles per Albaida, però tampoc cap fatalisme segons el qual les coses han de ser com estan. El nostre eslògan de la campanya ho diu clarament, perquè sabem i podem. Vostès pensen, comparen i decidisquen. A continuació, parlaran els 4 primers de la llista, primer 2, després farem un vídeo que explica el programa i a continuació la resta i els demanaré el seu vot. Ojalà que el 24 de maig els albaidins agarren aquestes mans que tan generosament els oferim. No se sentiran defraudats. Moltes gràcies per la seva atenció. Bona vesprada i benvinguts al míting central de la nostra candidatura a UCIT. Gràcies per estar ací. Vull començar esta vesprada de la mateixa manera que ho vaig fer fa 4 anys, dient-los que soc Maria Luisa, que em coneixen, que soc l'Albaida, això també ho saben, que s'hem vist, que hem fet un barret, que ens hem entretengut, que s'han clavat en alguna empresa i ens ha apropat. De tal manera que bona vesprada de nou per estar ací. Fa 4 anys jo em trobava en este mateix espai i en este mateix lloc. Y puc recordar aquella famosa frase de Fray Luis de León, como decíamos ayer. Però avui la veritat és que me trobe una mica amb més responsabilitat damunt i vaig a dir-los el per què. Perquè fa 4 anys nosaltres presentarem simplement el partit, es diguérem quin era el nostre projecte, en definitiva érem un partit nou. Però enguany, després de 4 anys, a més de presentar-los el programa, de presentar la nostra candidatura, és clar que vostès també volen saber què hem fet en estos 4 anys, com hem actuat, què hem aconseguit. I la veritat és que anem a fer-ho en les distintes intervencions dels meus companys. I anem a fer-ho a la llana i sin rodeos. Frase cervantina que utilitzava Guitisolo fa un mes i pico per titular el seu discurs en el Premi Cervantes 2015, a la llana i sin rodeos. Esta vesprada nosaltres es tornem a presentar davant d'Albaida amb la mateixa humilitat que ho fèrem fa 4, però amb el coratge renovat. Continuem oberts a qualsevol iniciativa. No ens sentim contraris a ningú. És més, sentim un gran respecte per totes les persones que estan en qualsevol llista electoral que el dia 24 es presenten. Perquè si en un poble donar un pas endavant en la política és complicat, en estos moments cal pensar-se 2 o 3 vegades. Estem immersos en una conjuntura econòmica difícil, política i administrativament viciada per maneres i comportaments que ni es poden ni es deuen sostenir. Si ja ho plantejarem a principi de la legislatura passada, en esta anem a exigir un desenvolupament complet i profund. Miren, nosaltres som un partit atípic per les pràctiques que desenvolupem, com per les finalitats que volem alcançar. Estem rodejats de partits fortament estructurats que practiquen primer
una política de partit i una política municipal després. Nosaltres som un partit que volem que tots estiguen compromesos en este projecte, perquè el tot no és la suma de les parts, és algo més. Comprenem també que el nostre paper siga en ocasions desafiant, perquè els nostres interessos al Baira poden xocar amb els companys de viatge i ho hem comprovat al llarg d'esta legislatura. Però cal ser valents per a prendre les mesures que siguen millors pel nostre poble. Cal pegar un pas endavant allà on es tinga que pegar i, sobretot, cal dir sempre la veritat. Perquè si no, Quevedo ens ho recorda. El mentir de las estrellas es muy seguro mentir, porque ninguno ha de ir a preguntárselo a ellas. Nosaltres s'ho preguntem en el carrer, quan es fem el cafenet, quan fem la xerraeta. Però clar, un dia ens apareix un bima galàctic i diem, com estan les estrelles, no podem saber el que diu. Vostès m'entenen, no? Es presentem amb enteresa, coratge, decisió, mesura i temple, perquè implica ponderació, capacitat de discerniment, serenitat per prendre les decisions més beneficioses per al nostre poble. En estos 4 anys hem sintonitzat en el carrer, en les xarxes socials, hem escoltat problemes i es puc dir que els hem donat resposta en la mesura que nosaltres hem pogut. Miren, si fa temps que no han passat, jo us ho dic, l'Arc de l'Atjor està rehabilitat, s'ha quedat una zona molt asseada i molt bé. Doncs bé, el primer projecte de rehabilitació d'ICA va ser Tucip. Van manifestar des del primer moment un gran interès en aquesta rehabilitació i les persones que viuen al seu voltant saben que el que estic dient és veritat. En este autobús de la política municipal, nosaltres hem comprat voluntàriament un bitllet per a una ruta que nosaltres mateix ens hem marcat. I al igual que en estos 4 anys passats, anem a conduir de manera responsable, prudent, honesta, transparent, en benefici de tots. Cal soterrar les pors, perquè ens porten a la resignació. El canvi està en eixir d'aquesta actitud per a poder obrir nous horitzons. Abandonar el desànim, i per això fa falta orgull i ambició, perspectives i esperança. Tenim bones idees i com aquestes no solen durar sempre, s'haurà de fer alguna cosa en elles. La meva aportació al programa electoral s'ha centrat, junt amb els meus companys, fonamentalment en el camp de la cultura, que per alguns és una despesa, per al meu partit i per a mi és una inversió. I ahí estan les festes de la ciutadania que hem celebrat any rere any i que vostès, alguns de vostès han assistit. Des d'UCIP entenem que la cultura és un important factor de desenvolupament de la nostra ciutat. Per tant, cal programar activitats adreçades als escolars de tots els cicles educatius, amb programes de dinamització culturals, incentivant i reconeixent la cultura de l'esforç en aquells jóvens que destaquen en qualsevol camp. No vaig a relatar-los quin és el nostre programa electoral en el camp de la cultura, perquè el veuran en un DVD i a més el tenen en el programa. Però sí vull fer una aclaració perquè
al llarg d'estos 4 anys s'ha repetit de manera reincident, i és el tema del conservatori. Nosaltres no estem en contra ni de la música ni del conservatori, faltaria més. Quan dins del partit tenim músics. Quan fa 2 mesos el meu home va presentar un llibre sobre l'aranya. No estem en contra del conservatori. El que sí volem és un conservatori de qualitat, independent de l'Ajuntament, i que es mantinga, siga el que siga el color del govern. I una mentira repetida diverses vegades no es converteix en veritat. I algú dirà o pensarà, per a fer això fan falta molts diners, no? Home, uns poquets, un mínim. Però no tant si es treballa amb imaginació i voluntarisme i no es passen per la ventanilla la minuta de totes les hores que s'invertisquen. Tots podem col·laborar en fer un poble dinàmic, donant resposta a aquells escèptics i dubtosos del que podem aconseguir. I avui, des d'aquest micròfon, faig una crida a un nou espírit de col·laboració, de generositat, de responsabilitat, que cadascú participe en allò que puga i dedique una mica del seu temps no sols a si mateix, sinó a esta col·lectivitat anomenada Albaida. La força d'un poble està en la seva unió davant de les dificultats, en un govern municipal que aúne, potencia i multiplica. UCIP accepta este repte. Ens manca el seu recolzament per a dur-ho endavant. I com done per vàlides les paraules de Cervantes, sé breve en tus razonamientos, que ninguno hay gustoso si es largo, acabe la meva intervenció demanant-los el seu suport, dient que a continuació va intervindre David Vila, donant-los les gràcies per la seva atenció i dient-los amunt Albaida. Senyores i senyors, jo soc David, fill de David, i net del que també li diem David, de la casa del Pensat. Ma abuelo era de l'Aljor, ma abuela del barri, i jo del Real. No m'agrada el cafè en sal, i suposo que a vostès tampoc els agrada. Però Albaida avui és un poble pobre, econòmicament afonat i amb una desil·lusió palpable. Al costat d'això, una realitat municipal maquillada pels partits que ens han governat. Sensació harmoniosa de que tot lo ruïn ja ha passat. Com si estiguessin presoners a una taverna i ens feren veure allò que ens interessa. Nosaltres volem canviar les pràctiques a l'Ajuntament d'Albaida per a que la gent tinga completa informació de tot el que passa i no només de la part bonica. Hem detectat que des de finals dels anys 90 s'han malbaratat recursos, s'han fet polítiques d'amiguisme i no s'ha dit la veritat. El pitjor de tot això és que això encara continua. No hem tingut en Albaida partits de govern valents que hagin lograt administrar els quantiosos recursos que hi havia i que haguessin fet d'aquest poble
un bonic referent. Tampoc hem tingut partits d'oposició que denunciaren les contínues irregularitats per evitar el que avui tenim. Partits d'oposició que quan han pujat al poder no han trobat el nord i segueixen improvisant. I vostès es preguntaran com és possible que un ajuntament com Albaida, en el personal i tècnics que té, vagi de la forma que va en els diners que es manegen. Pues la resposta és ben simple. L'organització administrativa de l'Ajuntament i els tècnics municipals adoleixen de vicis i comportaments molt greus per a canviar este poble. Els vaig a posar uns exemples clars i reals produïts al llarg del temps que avalen tot això. Gestiona era una empresa creada per l'Ajuntament amb l'objectiu de generar diners per a cobrir el deute municipal, en una doble idea pensada pels promotors. Si les coses van bé, perfecte. Arribarem a l'objectiu i ho rentabilitzarem políticament. Si les coses van mal, presentarem un concurs i d'un plumazo es llevarem de damunt les deutes i no arrastrarem a l'Ajuntament. Gestiona va contractar a petites empreses a les que se'ls devia diners i va contractar de forma massiva perquè va impulsar al mateix temps molts projectes sense cap temor a que eixeren les coses mal. I les coses van eixir mal. Doncs bé, com a postre es van falsejar els comptes per a mostrar l'apariència de que tot anava bé. Si un concurs com a últim remei hagués borrat eixes deutes, les xicotetes empreses no hagueren cobrat mai res. No obstant, Gestiona va fer contractes de préstecs hipotecaris amb bancs, però clar, estos, davant d'un concurs, no perdien res, perquè mantenien inalterable el seu crèdit privilegiat, en això de que el banc mai perd. Finalment, l'Ajuntament ha tingut d'assumir el deute de Gestiona, uns 5 milions d'euros més interessos, perquè, contràriament a lo que pensaven els responsables, el jutjat no ha declarat a Gestiona en concurs de creditors, al ser una empresa pública controlada pel mateix Ajuntament. No s'ha pogut borrar d'un plumazo els deutes i s'ha vist l'ànim defraudatori. Així, polítics i tècnics han anat de la mateixa mà en aquests objectius. Avui, uns i altres estan investigats als jutjats per forat deixat, delictes d'administració deslleial, insolvència i falsedat comptable. També s'aprecia intent de defraudació i estafa. Nosaltres, que estem personats dins del procediment judicial, interessats en aclarir l'assumpte, hem sofrit tant per part dels investigats amenaces i injúries com pels mateixos que gestiona l'Ajuntament la desagradable sorpresa d'un intent de fer-nos fora de les investigacions. Això és una vergonya per al senyor alcalde, o sigui, pot pintar el que vulgui, però és una autèntica vergonya. Contràriament al que ells pretenien, el jutjat, acertadament, va decidir que nosaltres, ho dic, continuarem com a interessats, aconseguint avortar tot intent de tapar les vergonyes de l'Ajuntament. I així tinc els documents, que si algú de vostès, en acabar això, es vol consultar-los. Sí, perquè el que es volia és que Gestiona l'Ajuntament pactaren amb els responsables per exonerar-los de responsabilitat. Tot això en perjudici d'Albaida. Com que al final hem vigilat tots els moviments i hem abordat arreglos, ens han tingut com a enemics. I el que ha fet el senyor alcalde actual i els responsables investigats, alguns d'ells encara treballen dins l'Ajuntament, és retrasar el procediment judicial
per evitar noves notícies abans d'aquestes eleccions. I vostès em diran, quin culebró tenim, veritat? Pues sí. Este i tots els que hem tingut al Baida. Cadascun té una pel·lícula. Des del nostre partit volem claritat i saber què ha passat en els diners dels albaidins. Si al final hi ha que pagar a tots, ens paguen. Si al final també tenim que escarbar per controlar si els contractes estaven amanyats, doncs també ho farem. Caiga qui caiga. I que ningú pose barreres. El sobresou dels funcionaris ha sigut un escàndol detectat exclusivament per este partit. Perona ha posat molt d'empeny en aquest tema. Un escàndol que afecta a prou funcionaris, però que ha tingut protagonitzat o que ha sigut protagonitzat per uns quants de classe superior, afavorits en increments de sou anual que van des d'un 48 a un 293%. Aquest increment de nòmines es fa a canvi d'un silenci sepulcral i d'un deixar fer les coses, encara que aquestes foren il·legals. Primer el PP i després el bloc PSOE varen pagar de més vora 1,5 milió d'euros entre 2008 i 2014, en contra del criteri nostre de tallar aquest subministre. Així passa un altre tant que en gestiona que a l'alcalde com a jefe del personal li ve l'assum molt gran per aclarir el que afecta als seus treballadors, als seus funcionaris. Hem sigut nosaltres els culpables de que al final s'acudira a la justícia. I ja, dins de la justícia, també han hagut impediments perquè no es volia que nosaltres estiguem dins del procediment judicial, per no salvar aquells pactes que podien tindre entre les parts, entre els funcionaris i l'Ajuntament. Finalment, s'han dictat dues sentències que donen la raó a l'Ajuntament i declaren que els sobresous pagats eren il·legals. Però ara queda la part més dolenta. Així vostès podran comprendre quan s'ha dit per ahir que el Baida no tenia diners per a fer coses. El Baida sí que tenia diners, però per a certes coses. Així nosaltres el que volem és senzillament posar un ordre dins l'Ajuntament. I Egebasa és una empresa que li paguem uns serveis que a altres llocs costa la meitat. Quan una empresa així es dedica a fer préstecs de diners a polítics en apuros, difícilment se li pot exigir que complisca perquè té la palla pel mànec. Això és el que passa en el Baida. I així paguem una xifra desorbitada per l'aigua. No es dona un servici de qualitat, no es netegen els imbornals, no es fa un control periòdic de plagues. En UCIP volem revisar els contractes amb Egebasa per a que la gent del Baida pagui el just i adequat i en contrapartida que Egebasa complisca i assumisca les seues obligacions. En la mateixa línia apuntada anteriorment ens trobem en el tema de les garanties dels urbanitzadors i contractistes. Quantes obres d'urbanització s'han donat per bones i s'han tornat les garanties i avals i al poc temps han sortit els problemes? I quina postura porta l'Ajuntament? Un exemple. Al costat del barranc de Benissó es va produir un socavó de grans dimensions al mig d'un carrer del polígon. La garantia d'aquest polígon s'acaba en juliol d'enguany. L'Ajuntament va tapar el socavó quan van asfaltar recentment alguns trossos de carrer al poble. I vostès es preguntaran per què ha tingut que assumir aquest cost l'Ajuntament. Un altre exemple. Al Palau es varen pagar duplicadament certificacions d'obra.
També van haver problemes al càlcul d'estructura al projecte arquitectònic. On estan els controls? Pues res, marxaran. Un altre. A les esquenes del supermercat Mas i Mas, abans de Vidal, es va construir la tenda i la cera va cedir. Pues així no va quedar. Passen en cuidado vostès, passen i veuran. Un altre també que queda. Al carrer de la Casa Boix, en la intersecció de l'avinguda de la Fira, allí està al mig de la cera la caseta de comptadors de l'obra de Bizarro. Pues ja fa més de 5 anys. Són tots estos casos que posen en evidència que l'oficina d'urbanisme de l'Ajuntament no funciona o no es vol que funcioni. Però el que és evident és que el poble d'Albaida paga 2 voltes. Tot això que s'ha descrit és l'evidència de la falta de defensa dels béns i recursos públics que han tingut moneda de canvi per negociar el pagament de deutes o per altres qüestions d'afavorir a determinats particulars. Han passat vostès per la font de la vila i han vist que a l'estiu l'aigua no volia per la font? Doncs jo us diré el per què. L'aigua de la font de la vila està desviada a un xalet particular. Saben vostès per què no rentabilitzen el palau i els immobles municipals, siguent que hi ha ofertes per llogar-los? Jo també t'ho dic. El palau està cedit gratuïtament a un grup d'amics. Per què l'Ajuntament paga l'abogat municipal a alguns particulars? Senzillament per tornar favors. Per què hi ha una doble vara de medir i s'actua depèn de qui siga? Senzillament per falta d'objectivitat i desig de perjudicar el que pensa distint al que governa. Per què es van pagar xifres desorbitades pels terrenys del circuit de motocross? Senzillament es van pagar aquestes xifres desorbitades perquè a Albaida hi havia una oposició municipal que no va denunciar i va cobrir esquenes en allò de que hoy por ti, mañana por mí. Vull parlar ara dels excessos d'espleits de l'Ajuntament. L'Ajuntament d'Albaida compta des de l'any 2011 amb un centenar de pleits de diversa temàtica i així porta la relació. Però la majoria de reclamacions són de diners. Això fa pensar en moltes coses. La correlació entre pleits i deute municipal és molt estreta. Molts pleits han derivat en indemnitzacions. Molts diners perduts per l'Ajuntament i guanyats per altres persones i empreses. Aquesta política de tanta confrontació no aporta res bo a aquest poble. No pensem vostès que hi hauria que treballar més per la pau? El camí correcte, pensem així en UCIP, és la prevenció, l'estudi, la viabilitat dels projectes, la negociació, la prudència i no fer les coses a cegues i perquè sí. Tota viabilitat pot portar en si mateix un consens entre les parts implicades i el que suposa desterrar qualsevol pleit. És la solució que volem prendre així, per atraure aquest poble del seu abandonament. I com a colofó vull dir que el problema d'Albaida, a diferència d'altres municipis on han tingut uns tècnics independents i responsables que han controlat, ha sigut la falta de rigor en el manejo dels diners públics, la improvisació i el capritxo de l'alcalde de turno, no cobrint les necessitats bàsiques i els servicis essencials. Això avui continua, a menor escala per falta de recursos, però segueix continuant. A l'any 2011 es va començar un canvi a Albaida i aquest canvi ve de la nostra mà, dels ciutadans independents i progressistes no lligats a ningú i mirant només per Albaida
posant els fonaments per reconstruir este poble i restablir l'encant robat en vistes al futur. Per la singularitat d'Albaida necessitem un partit fort a l'Ajuntament i, si pot ser, sense tindre que fer cap tipus de coalició o pacte, perquè moltes vegades aquestes coses no funcionen. Nosaltres tenim un pla de govern per a començar el dia 25 de maig. Per això demane que amb el vostre vot ens doneu molta força per portar ordre al nostre Ajuntament i recuperar la il·lusió d'este poble. Moltes gràcies i bona nit. Bueno, ara va el vídeo.
L'any 2011, en tan sols 7 setmanes, crearen una llista electoral, es presentaren a les eleccions municipals i aconseguiren un regidor gràcies al seu suport. Per això, i abans que res, volem donar-los les gràcies a aquells que ens varen votar i als que en aquest temps ens heu conegut el suficient com per a atorgar-nos ara possiblement la vostra confiança. Avui, 4 anys després, consolidats com a partit polític netament albaidí, tornem a concórrer a aquestes eleccions municipals. Som plenament independents i amb credibilitat, lliures del canvi de cromos que altres forces polítiques realitzen per assegurar-se alcaldies o parcel·les de poder. No necessitem la política per a viure, ni ens hem aprofitat d'ella mai per aconseguir treball o prebendes. Estem en política per a oferir als nostres veïns, a qui viuen i paguen els seus impostos en la nostra ciutat, solucions als seus problemes. Creiem en les nostres forces per a resoldre els greus problemes de la nostra ciutat, com hem demostrat en estos últims 4 anys, amb una tasca que ningú ens negarà ha sigut honesta, constant, eficaç, enèrgica però justa i sempre fundada en arguments sòlids. Albaida necessita urgentment un govern i un alcalde prudents, decidits, sabent clarament quines són les seves metes i el camí a seguir, sense titubeig i amb autoritat. Vos presentem, ciutadans, el nostre programa electoral amb uns objectius que aniran aconseguint-se a poc a poc. Negociant amb les distintes administracions les ajudes i subvencions necessàries d'una banda i mitjançant una gestió racional dels nostres propis recursos per una altra, sense expectatives irrealitzables però sense renúncies apriorístiques. Ens juguem molt, i jo el primer, la credibilitat, la capacitat de treball i la tenacitat que t'oferís a la meva paraula amb el meu honor en joc perquè estime Albaida i sé perfectament quins són els seus mals i els seus remeis. No he vacilat en cap moment a l'hora de presentar la meva candidatura i la del meu equip. Seguirem el pla d'ajust marcat per l'auditoria del 2011, evitant sobrecàrrega fiscal en els ciutadans. Pressupostos participatius, on els ciutadans decidiran el destí de les subvencions reservades a reparació i manteniment de carrers i camins. Creació d'una oficina de reclamacions i defensa del veí. La nostra major urgència en l'actualitat és l'ocupació. Recolzarem totes aquelles iniciatives emprenedores tendents a la creació d'ocupació, microindústries, empresa familiar, artesania,
establint incentius per a la contratació de desocupats d'Albaida dins de la normativa legal. Promoció dels eixos turístico-culturals Gandia, Albaida, Ontinyent. Xètiva, Albaida, Ontinyent, mitjançant acords i convenis intermunicipals. Defensa activa de la línia fèrria Xètiva-Alcoi. Desenvolupament del polígon industrial del ferrocarril. Repartiment amb justícia i transparència de l'ocupació que genera l'Ajuntament. Revisió cadastral a la baixa dels valors dels immobles urbans adequant-los al seu valor real de mercat, aconseguint amb això una substancial rebaixa sobre béns immobles de naturalesa urbana, la contribució. Redefinició del Pla General d'Ordenació Urbana, implementació d'ajudes i o bonificacions tributàries destinades a la rehabilitació de façanes. Actuació preferencial urbanística en barris perifèrics i nuclis urbanístics singulars, Pichitos, Mosquitos, Romeral, Rajol. Recuperació parcial de la bassa de la Font de la Vila i creació d'una zona verda en el seu entorn. Dotarem de mitjans adequats al cos de la policia local d'Albaida. Implantació de transport públic d'autobús a Ontinyent, en coordinació amb el Centre de Salut d'Albaida i l'Hospital d'Ontinyent. Revisió dels contractes amb Egebassà, obligant al compliment del funcionament correcte del clavegueram i xarxa de subministrament d'aigua. Nova ubicació de la Biblioteca Municipal. Reestructuració del Conservatori Municipal de Música. D'activitats teatrals entre xiquets i joves dels nivells educatius de primària, ESO i batxiller, en estreta col·laboració amb el Centre d'Ensenyament de la ciutat, amb els AMPES i amb el Museu Internacional de Titeres. Incentivació i reconeixement de la cultura de l'esforç entre els joves. Col·laboració i suport a totes les associacions culturals,
musicals, festeres i esportives de la ciutat. Foment de l'esports de la pilota valenciana. Este és, a grans pinzellades, el nostre programa electoral, del que extraem les següents idees clau. Participació ciutadana, transparència en la gestió pública, solidaritat amb les persones d'Aldaia, reactivació econòmica del nostre municipi, canvi en les maneres de governar, cultura cívica. Perquè sabem i podem, els demanem el seu suport. Vot